Aquest conte fa visibles les històries de molts gats que viuen al carrer. És una realitat molt amagada. Llavors, amb aquest conte el que volia era, d'alguna manera, a partir d'històries reals, fer una història que pogués arribar a tothom. Explicar una història de la meva parella, de la Susana, que m'ha anat explicant cada dia els seus problemes, els problemes que té per cuidar aquesta colònia en concreta que ella gestiona, problemes que passen desapercebuts. Problemes com ara les cures i l'alimentació d'aquests animals són els que resolen diàriament els voluntaris de les colònies. Crees un vincle amb aquells gats, doncs els coneixes, has viscut totes les mateixes situacions que han viscut ells i ets capaç d'empatitzar amb ells, no? Llavors aquest vincle fa que tu te'ls estimis. Els beneficis d'aquest compte es destinaran a l'associació animalista Rescat, una entitat que té cura dels gats de carrer des de fa 10 anys. Que han pasado por nuestras manos miles. Unos se han podido dar en adopción, otros no se han podido, otros pobretes han fallecido también porque nos hemos dejado muchos en el camino. La vida de un gato de la calle, según la teoría, no supera los 6 años. Nosotros conseguimos que nuestros gatos lleguen hasta incluso a los 12. Rescat prepara enguany més activitats per fer visible la seva tasca. Una d'aquestes és recopilar un cens amb tots els gats que fins ara ha donat en adopció.